Déu meu! En Boris el missatger! No ho entenc, encara sóc jove. Emperador, ha arribat el missatger Boris! És viu! Boris? Que el rebi amb honors la comitiva de Palau i que sigui conduït a la meva presència immediatament. La comitiva reial us dona la benvinguda, valorós missatger. Xxt, silenci, calleu, va callar! Quines noves ens porteu? Tinc gana. Gana? Però si éreu vos precisament l'encarregat de vestir de queviures al regne. Doncs ja veieu quina fila. Em moro de gana per moments. No us podem oferir res. La situació és crítica. La reina demana la hibernació. Teniu. Les notícies són terribles. Saludeu l'emperador de part meva, donat que jo penso morir-me. Ara mateix. Adéu. El missatger Boris ha mort. Visca el missatger Boris! Visca. Ha dit que les notícies són terribles. Ah, sí? No en volia saber d'altre. De la plaga de fam que està acabant amb milers d'atzerosos i amenaça d'aniquilar totalment la nostra raça no és sinó Tristà de Paraustrínia. Com ja sabeu, Paraustrínia és el país de la ciència, l'indret més evolucionat des de les acaballes del segle XX. La majoria dels seus habitants són científics importants, molt perillosos per nosaltres, però amb Tristà la situació s'ha agreujat de forma alarmant. És un geni, ha estat un prodigi des del primer moment. Als 3 anys, les matemàtiques i la física ja no tenien secrets per ell. Als 10 anys, comença a inventar coses. Per exemple, un sistema de televisió en 3 dimensions. Als 11, molt interessat pel problema de la fam del llavors anomenat Tercer Món, descobreix la forma adequada de conrear els oceans i un preparat químic capaç de fer créixer en un 3 i no res arbres fruiters en un grapat de sorra. Aquests descobriments van acabar amb la pobresa dels països menys desenvolupats, que en poc temps van assolir el nivell dels occidentals. En Tristà es va fer famosíssim. Un nen de 12 anys era el més gran benefactor de la humanitat. Va rebre el Premi Nobel. Molts començaven a creure que era un enviat del més enllà. A partir dels 16 anys es va dedicar a perfeccionar els sistemes de predicció. Va començar amb la meteorologia. D'acord amb les previsions d'en Tristà, plourà d'aquí 5 segons, senyor Esteve. Doncs ja sap, Macià. I 5, 4, 3, 2, 1 i 0.
I avui, als 17 anys, ja va per la previsió dels jocs d'atzar. Tristà vol foragitar l'atzar de per Austrínia. Els altres països segueixen fil per ran de les seves consignes. I a mi tot em comença a fer mal. Déu meu! És impossible trobar menjar en aquestes condicions. Però no tot està perdut. No! El jove Tristà no és invulnerable. He descobert que estima secretament la princesa Priscila, filla de Tanasi, el rei de per Austrínia. Així doncs, la persona potser més respectada i admirada del món està bojament enamorada d'una noieta que no només no li fa cap cas, sinó que, a més, com és públic i notori, l'odia. Priscila, amant de l'atzar, és una aliada potencial dels nostres interessos. I aquí acaba la meva missió. Em disposo a tornar al regne de l'atzar. Tant de bo algú hagi pogut aconseguir aliments. Pobre Boris. Fill meu, la situació és molt greu. Se t'acut alguna idea? Hibernació! Iniciem les previsions d'avui. Noticiari realitzat per l'equip Tristà i patrocinat per Sharp per Canal 3 de la televisió de per Austrínia. Senyor Esteve, les previsions d'avui... Les estic sentint. Pugi una mica el volum, Macià, si és tan amable. El terratrèmol serà de força 7 segons l'escala de Richter. Hem alertat les autoritats, però malgrat això hi haurà 204 víctimes mortals i 23.015 ferits. Nacional. Plourà des de les 10:20 fins a les 10:54. Gaudirem d'un magnífic arc de Sant Martí durant 7 minuts. El conseller de Cultura, Esteve Lumumba, sofrirà un infart de miocardi que l'allunyarà dels assumptes de govern durant uns dies. Pel que fa als partits a disputar, el Barcelona Club de Futbol perdrà de manera sorprenent davant del Ho he modest equip sentit bé, regional. Macià? Acaben de pronosticar-me un infart. Se m'ha posat la pell de gallina, senyor Esteve. Truqui immediatament als estudis de televisió i exigeixi detalls amb urgència. L'hora, la gravetat del succés i el temps de convalescència. Ah, i avisi una ambulància. Faci el favor. No cal dir-ho, senyor Esteve. És intolerable que me n'hagi hagut d'assabentar per les notícies de la tele. Està vist que en aquest país no hi ha manera de fer bé les coses. I a més, no han donat detalls. Aquesta incertesa és realment angoniosa. L'infart es produirà d'aquí 5 minuts. No tindrà conseqüències. 3 dies a la clínica i com nou. El pitjor serà l'ensurt. L'ambulància ja ve, senyor Esteve. 5 minuts? Perfecte. Encara tinc temps de fer el cafè amb llet. Mentrestant, truqui a Palau i informi-los, Macià. I ja ho deuen saber, esclar. Però mai no està de més quedar bé. Els protocols, ja ho sap. És una idea excel·lent, senyor Esteve.
veure el meu pare. El rei està reunit, princesa. Priscila! Vull parlar amb tu, papa, ara. Ara? Però, Priscila, filla meva, estava parlant amb Tristà d'assumptes molt importants. Vull parlar amb tu ara mateix i en privat. M'esperaré fora. Ho lamento, Tristà. Per favor, majestat. Princesa? Estic tipa de l'equip Tristà i dels seus butlletins de previsió. Però, Priscila, jo mateix vaig ordenar que uns quants especialistes s'ocupessin exclusivament de tu. Estic farta que cada dia em diguin el que m'ha de passar. Mira. Atac de mal humor des de les 9 hores, 14 minuts, fins les 10 hores, 5 minuts i 10 segons. Marge d'error, 10 segons. Prou. Jo el que vull és que ningú no em digui el que he de fer. Però, Priscila... M'estic tot el dia esperant que passin les coses anunciades al butlletí. Sempre estic esperant, sempre! I ja me n'he cansat. Però no falla mai, veritat? Ho supervisen Tristà personalment? Tristà personalment. A les 9 hores 35 minuts, o sigui, d'aquí no res, coneixeràs un jove pèl-roig molt atractiu, a qui tornaràs a veure sovint els propers dies. Doncs saps què faré quan aparegui inevitablement aquest atractiu jove pèl-roig? Li donaré un cop de peu al genoll amb totes les meves forces. I saps per què? Perquè el butlletí del teu estimat Tristà de cops de peu no en diu res, només per això. Priscila, filla meva... No vull que em dictin el futur. El vull descobrir jo mateixa. Em vull divertir. Jo diria que no ha estat res, realment. No ha estat res, oi? Doncs té. I si tot va bé, no em serà difícil controlar tots els jocs d'atzar on els daus dictin la sort. Increïble. Quan un nen neixi, ja sabrem amb absoluta precisió el que li haurà de passar durant la seva vida. Això sempre que es pugui resoldre el problema principal, l'amor. L'amor? Sí, per ara em resulta impossible predir quan una persona s'enamorarà d'una altra. Les variables són tantes, llàstima. Quan acabi d'experimentar amb l'atzar, començaré amb l'amor. Us agradarà veure això. Què us sembla? Oh, Tristà! És el darrer crit en holografia. El projector refà les figures dels vianants com si fos un circuit tancat, però amb 3 dimensions. És formidable. Aviat incorporarem el so. O sigui, que aquestes persones són paraustrínics que ara mateix passegen pel carrer. Exacte, i tenim diverses càmeres. Això no en tenim, però els valors tàctils són molt reals. No cal dir-ho. Enhorabona, Tristà. Gràcies, majestat. Per cert, Tristà, el teu invent em fa pensar en un detall que em preocupa. Tu creus que el nostre poble s'avorreix? T'has fixat en l'expressió dels rostres de la gent d'aquest país? La meva filla, ja ho saps, diu que es vol divertir, que s'avorreix. No ho sé.
Voleu dir, rei, que quan més avançats estem, més avorrits ens tornem? No ho veus així? M'ho pensaré. Us presentem la pista de proves de Nico. Aquí els buggies han de demostrar la seva rapidesa i suspensió. Els 4x4, la seva mítica duresa i resistència. I els erugues, la seva gran potència i agilitat. Tu pots dominar-los. Nico de IMC, el primer a distància. ¿Cómo es posible que 36 juegos de magia puedan caber dentro del sorprendente Mr. Magic? Es Magia Borrás, Mr. Magic de Magia Borrás. ¿Conectamos con Conector? Pregunta. Respuesta. Conector. ¡Oh! Conector, el divertido juego de preguntas y respuestas de Borrás. ¡Conector! ¡Borrás! Com està, senyor Tristà? Jo diria que molt bé, tot i que lleugerament inquiet. Exactament, Oliveri. Alguna cosa per mi? Els meus amics de Palau m'han passat unes imatges que el complauran. Què et sembla? Esplèndida. Fins i tot quan s'enfada està encantadora. Jo m'atreviria a establir una llei general. És més bonica com més enfadada està. Tens raó, Oliveri. Penja-la a la meva habitació. Bé. L'amor. A veure... Va tot bé, senyor? Estic treballant al nivell més complex, Oliveri, l'amor. Si aconseguís entendre com funciona... Si ho aconseguís? Si arribo a esbrinar els misteris de l'amor, crec que podré controlar-ho tot. Hauré acabat definitivament amb l'atzar. Ànim, senyor. Jo de tu no en seria més trista. Encara no. Qui és vostè? Jo sóc el gran Ton, l'emperador del regne de l'atzar. T'he dut fins aquí perquè vull negociar amb tu. L'emperador del regne de l'atzar? Ni més ni menys. Tu potser ho ignores, Tristà, però ets el nostre principal enemic, els atzarosos. Ens estem morint de gana. Això no té sentit. Dec estar somiant.
M'agradaria que vinguessis al meu regne perquè veiessis amb els teus propis ulls el perill que corre la humanitat sencera. Vine. Que vingui? Sí. Com? No tinguis por. Salta. Volaràs per damunt del buit. Ah, sí? Has sentit parlar de la llei de la gravetat i de la caiguda dels greus? Salta, home de poca fe. No veus que som en una altra dimensió? Que beneit! Si és que es tracta d'una broma, senyor emperador, és d'una vulgaritat i d'una grolleria. Perdona'm, Tristà. Necessitava tant deixar una rialla. Perdona, petit, no tornarà a passar. I ara em diu petit. Vine. Agafa't a mi, Tristà. Quina patacada, pobre Tristà. I tu, barranc, pobre Tristà. Als científics us agrada tafanejar, prendre coses, oi? Tu deus estar passant pipa. Quina cara! Aquesta sí que és bona. No? Què passa? Ens hem perdut. Però què diu ara? Com que no surto mai, no em conec el camí. Ves a saber on som, ara. Escolti, jo tinc molta feina i això no m'agrada gens. Quina cara que poses. Si et veiessis... Això no estava pas previst, eh? Gràcies, dau meu. Avui m'engreixaré. Provem per aquí. No, per allà. Ahà, hi ha hagut sort. Déu meu, on som? El regne de l'atzar, Tristà. Fa estona que en parlem i tu encara navegues. No ets el famós supercientífic? Jo ja començo a dubtar-ho. I vostè diu que és emperador? Doncs sí, noi. M'he quedat sense servidors i m'he hagut de posar a treballar. Patètic, eh? Però és així. Vaja. Temps era temps, que això era un reialme esplendorós. Els atzarosos es comptaven per desenes de milions i teníem castells com aquest per tota l'atmosfera. Què diu ara? Et vull fer una proposta que et salvarà la vida. Moltes gràcies. Ja veuràs ara. Què? Encara ets viu? No m'estranya que sigui vostè el que mana en un lloc com aquest. No, veritat. Silenci! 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 La comitiva reial us saluda. Silenci! Silenci! Oh, senyors, per favor, un moment de silenci! Per
favor, senyors, un moment de silenci. Us estàvem esperant. Ha anat bé el viatge? Molt bé, fills meus, molt bé. Teniu, correu als menjadors abans no sigui massa tard. Aquesta és la meva gent. Són tots tan diferents. Esclar, són atzerosos. En l'antiguitat érem poderosos. Dominàvem la terra. Avui, en canvi, patim la pitjor de les plagues. La fam. Giovanino, Saturnispus, fills meus, què hi feu aquí encara? No sabeu que hi ha menjar. I aquesta mena de dau? Per favor, un respecte per la nostra divinitat. Dau meu. Heus aquí el menjador. Això és un menjador? Sembla una multisala de cine. L'únic aliment dels atzerosos és la rialla, petit. La rialla que ens provoca l'ésser humà. No em diguis que encara no te n'havies adonat, veus? Els atzerosos adults només es poden mantenir vius amb imatges inèdites. Però alimentar els més joves no és problema. Tenim un bon arxiu. A mesura que van creixent, es tornen més selectius. Als 14 anys només els diverteixen les grans catàstrofes.
Però aquí van morir centenars de persones. Home, alguna cosa hem de menjar, no? Bé, però no sé per què m'excuso. Vosaltres, els humans, feu coses molt pitjors i no pas per alimentar-vos, precisament. I aquest qui és? Em sona. Va, Newton, un dels teus, un científic. Amb ell va començar la decadència. Ell va ser qui va començar a controlar l'atzar, provocant les primeres morts massives de criatures de la nostra raça. Amb ell va arribar a la fi de l'edat d'or del nostre reial. I avui sou vosaltres, els paraustriníacs i sobretot tu, Tristà, els causants de la nostra extinció. Tots els vostres descobriments estan dirigits a controlar els secrets més íntims de la naturalesa, a eliminar l'atzar. Naturalment. Però això no pot ser, Tristà. L'home necessita tant l'atzar com l'atzar l'home. És bella, no et sembla? Molt bella. És la reina de l'atzar, la meva esposa, la mare de tots els atzarosos. Està molt malalta. Ha existit sempre. I ara, per primera vegada, veu que s'acosta al final. Per això demana la hibernació. Tots els atzarosos poden morir i també jo ho he de fer perquè sóc un humà com tu. Però si ella mor, l'atzar desapareixerà i amb ell el món sencer. Entens el que et vull dir? No sobreviureu sense l'atzar. Esteu forçant la vostra pròpia extinció. Aconseguireu que esclati la guerra. Ho entens? Sóc un científic i el meu deure és continuar investigant. I ara deixeu-me anar. Escolta, Tristà, si ens ajudes, la princesa Priscila s'enamorarà de tu. Paraula d'honor. No em comprarà, emperador. Vull tornar a casa. Si canvies d'opinió, crida'm. Oliveri. Hola, Oliveri. Gràcies. Prepara'm el bany. Ja és aquí el nou pack Super Mario All-Star. La consola Super Nintendo. I 4 jocs nous. Per 28.990 pessetes. Com? Sí, 4 jocs nous, super nous. Més la Super 16 bits de Nintendo. Nou Super Pack Super Mario All-Star. Quant? 28.990 pessetes. Quin preu? Per al cervell de la bèstia. Super Nintendo. Si vols conèixer el Super Llimac, el fantasma de l'escola, el conill del barret, les escombres voladores i molts altres amics, els trobaràs a Tocant. La millor literatura infantil. DDB. És una noia fascinant, n'estic segur. Sí, ho és. Permet que m'assegui? No cal dir-ho. Per alguna raó que desconec, me la trobo per tot arreu. I sempre acaba agradint-me. No entenc per què. Em consta que és una joveneta meravellosa, però
Oh, em dic Flippity, Percival Flippity, ambaixador anglès. Tristà. Oh, Tristà! Encantat de conèixer-te, és un honor. Oh, compte, la princesa està a punt d'aparèixer i jo me'n vaig. Un moment, espera. Oh, estic perdut. El món encara és més petit del que diuen. Oh, sí, però jo no en tinc la culpa. No he estat molt amable amb vostè en el passat. Li prego que em disculpi. Oh, naturalment. Bé, senyor... Flippity, Percival Flippity, ambaixador anglès. Senyor Flippity, per què no es passa demà per Palau? Jo mateixa li ensenyaré. Seré a la seva disposició a les 11. Oh, moltes gràcies. Ens n'anem d'aquí? Oh, veig que ja has trobat un vegetal per fer les teves necessitats. Oh, no ho entenc. No és fàcil. Miri què sé fer, Macià. Abans no em sortia. Ha millorat molt, senyor Esteve. Agrairia algun comentari sobre el meu aspecte, Macià. Gaudeix d'un aspecte excel·lent, senyor. L'operació d'ahir va ser tot un èxit. Senyor conseller, en Tristà acaba d'arribar. Pregunta si pot parlar amb vostè. Oh, el gran Tristà vol parlar amb mi? Que m'esperi al jardí. Macià, pentini'm si és tan amable. Necessito que tots els historiadors del país treballin per mi durant 24 hores. Ho podràs aconseguir com a conseller de Cultura? Sens dubte, però per quina raó? Vull calcular les possibilitats de guerra mundial en els pròxims anys. Caram, Tristà. És que torna la moda catastrofista? Bé, compta amb mi. Gràcies, Esteve. Demà a casa, ho sabies, no? Doncs no. És que últimament no veig les notícies. Gràcies, Macià. Ara és que l'ordinador rep informació. No pot ser. El seu suc de taronja, senyor. Oliveri, amic meu, no pot ser. El què, senyor?
La guerra, la tercera guerra mundial. D'aquí 3 anys. La guerra? Per què, senyor Tristà? He descobert una nova equació. L'avorriment condueix a la violència. L'avorriment condueix a la guerra. Granton, emperador de l'atzar, vull parlar amb vostè. Vull negociar, emperador. A veure si surt. Vull negociar, emperador. Les teves paraules són música celestial. Què he de fer? Molt senzill. Tu i tots els científics del teu país heu d'abandonar les vostres investigacions immediatament. Res més? Res més. Ja veus si és fàcil. El nostre tracte contenia una clàusula que la princesa Priscilla s'enamorés de tu. No te n'has oblidat, Murri? Tranquil, serà difícil, però ho aconseguirem. Oi que sí, fills meus? Però... No has vist res i aquí no ha passat res. M'explico? Sí, senyor. Recorda que, tret de mi, només el rei té accés a aquesta sala. I el rei no vindrà. Així doncs, no s'hi ha d'acostar ningú. Molt bé, senyor. Hi ha hagut alguna novetat aquest matí a la Central General d'Informació, soldat? Cap novetat, senyor. I aquest monitor? Mai no ha funcionat millor, senyor. Excel·lent. Què li sembla, Macià? Jugades de fantasia. M'afalaga de forma considerable, Macià, però el meu nivell encara és lluny del dels professionals. És vostè notablement modest, senyor Esteve. Si està bé, aquí. Llàstima que d'aquí 8 segons hagi d'esclatar una terrible tempesta. Vaja, quant durarà? 34 minuts de pluja molt intensa amb gran aparell elèctric, senyor Esteve.
insòlit. Endevino el que pensa, que en aquest país mai no farem res. Vostè ho ha dit, Macià. Vostè ho ha dit. Per què? La princesa Priscilla l'atendrà ara mateix. Si és tan amable d'esperar-se. Oh, naturalment. No m'ho explico. Oh! Jo anava tan tranquil conduint i de sobte... Bomba! Ha d'haver fallat tot. Per què? Oliveri! Han trucat a Palau. És urgent. Serà una nova jugada de la princesa? Tristà, fill meu, quin desastre. Els millors especialistes no s'expliquen el que passa. Ha començat a brollar aigua de totes les aixetes i no hi ha qui ho aturi. El palau s'està convertint en un enorme banyera. Hi ha ferits? Encara no. Tranquil·litzeu-vos, majestat. Veurem què s'hi pot fer. Gràcies, Tristà. No m'explico com ha pogut passar una cosa així. Degut a diversos incidents sobre els quals no m'estendré, la princesa suggereix ajornar la trobada prevista. Li demana disculpes. Me'n faig càrrec. Tingui, salvi la vida. Gràcies. Hi ha manera de saber d'on ve tanta aigua? No sé per què m'esforço. El que passa és evident. Que sí, emperador? Déu meu. Gràcies. Ja ha passat tot. Estàs bé? Però tu, si ets en Tristà. Sí, ja veus. Passava per aquí, estava revisant les tuberies i... M'has salvat la vida. Qualsevol en el meu cas hauria fet el mateix. Gràcies. Bé, jo me'n torno a treballar. Me n'alegro que no hagi estat res, princesa. Vés amb compte, la situació és perillosa. Aniré amb molt de compte. A reveure, Priscilla. Feliç tornada
regne del món, senyor Esteve. Gràcies, Macià. Per celebrar-ho m'he posat el vestit que vostè em va regalar. Ho he notat de seguida, senyor Esteve. Gràcies. El clima d'aquesta zona sembla força variable. Jo crec que la catàstrofe per la qual s'interessava Tristà ja és aquí. Sí. Ara plou. El que faltava. Tampoc no estava previst. Obriu totes les portes i finestres. No obstruïu les sortides d'aigua. No he vist la princesa. Hola. Quina casualitat. Perdó. Avui és un dia realment accidentat. Sí, hauríem d'abandonar l'edifici el més aviat possible, princesa. S'ha aturat entre dos pisos. I ara què fem? Tranquil·la. Hi ha un dispositiu d'emergència que eleva uns centímetres l'aparell. Mira. Ets el gas científic de la nit. Prepares el nou destí. Passeja de nit amb mi entorn del bosc. Veurem mil punts de llum, potser el sol. El món sencer s'esvairà amb la boira llarg del dia si controles l'atzar. Vine i canta la vida avui, prop de mi. Mira l'arbre i el raig de sol d'un nou matí. Serà més fàcil començar tu i jo, començar a estimar. Increïble! Feia anys que somiava amb una cosa així. Doncs, enhorabona, princesa. Reconec que jo... Els radars continuen funcionant. Ens han localitzat. Priscilla, jo voldria dir-te... T'agradaria sopar amb mi demà? Sopar amb tu? Bé, ja sé que no. Perdona. I per què no ens veiem per berenar? Esclar, per què no? A les 6 al Vermeer. D'acord? Bon dia, senyor Esteve. Paraustrínia s'ha convertit en un mostrari de bolets de tota mena. N'he recollit uns quants.
fortesa per Austrínia? Un signe més de la catàstrofe que ens espera. Miri què diu aquest jove pèl-roig. És l'ambaixador anglès? La princesa m'havia convidat gentilment a visitar les dependències de... un mosso a una sala d'espera. Primer només arribava el turmell. La donna immobile qual più malvento. Fins ahir mateix, la Peraustriníaca era la millor televisió del món. Em temo que em feu un gra massa, emperador. Podries preparar-me un combinat? Necessito alguna cosa forta. Naturalment, senyor Tristà. Mira, he pensat que li pot agradar. Oh, és preciós, senyor Tristà. Quina meravella! Però, Oliveri, què és això? És un oli exquisit, senyor Tristà. Bona tarda, senyor Tristà. La princesa no ha arribat encara, si és tan amable. Déu del cel, què ha passat? No m'ho explico, senyor Tristà. Jo... No es preocupi, no ha sigut res. Oh, Tristà, què hi fas aquí sota? Priscilla, quina sorpresa. Vull dir, com estàs? Té, és per tu. Oh, moltes gràcies, Tristà. A veure què és. Déu meu. Moltes gràcies, Tristà. De tu no m'esperava una cosa així. T'agrada? M'encanta. Aquestes coses em fascinen. Podem brindar per celebrar-ho? Fantàstic.
Maleïts bolets, símbol de la catàstrofe. Si el meu bastó fos una vareta màgica... Això em passa per parlar. La situació és molt greu perquè ni aquest bolet gegant ni aquell elefant resulten aliens a la meva sensibilitat. Adéu, bolet. Hola, conductor d'elefants. Senyor, no tinc ni la més mínima idea de què hi faig aquí. Jo era a casa tan tranquil menjant-me un ou ferrat. Què dèieu d'un ou ferrat? Senyor meu, aquests darrers dies s'han comès en la meva persona les més terribles violacions als drets humans i he aguantat estoicament. Però acabar dins d'un ou ferrat és massa. Què m'heu d'explicar, amic meu? Però jo a vos us conec. La vostra cara em sona? Oh, Percival Flippity, ambaixador anglès. Esteve Lumumba, conseller de Cultura. Tant de gust. És un plaer. Des d'un punt de vista pràctic, aconsello que abans que això no torni a canviar de forma... Ho assaborim. Tristà, fill meu, quina alegria de veure't. Majestat, el més humil dels vostres súbdits us saluda. El caos s'ha apoderat del país, Tristà. Pot passar qualsevol cosa en qualsevol moment. Els científics han començat a migrar. És la fi. No us ho penseu pas, Majestat. Declareu per Austrínia Parc Internacional d'Atraccions i us asseguro que en 4 dies esdevindrà el focus mundial del turisme. La gent es tornarà boja per tal de poder viatjar al país on tot és possible. És la meva última predicció. Les teves paraules em conforten, Tristà. Gràcies, faré el que dius. Per cert, i Priscilla? Sabeu que estem perdudament enamorats? Beneït sia el cel, fill meu. Ja era hora.
Crec que és a Palau, però vés a saber. Vaig a buscar-la. Oblideu-vos per sempre de l'avorriment. No us amoïnava tant? Tristà. Tristà! Priscila. La vida avui, prop de mi. Un arbre i un raig de sol, un nou matí. T'agradaria viatjar a un lloc on la gent s'alimenta de rialles? Ara mateix? Sí, és clar que sí, Tristà. Ets el científic de la vida. Prepares el nou destí. Passeja de nit amb mi.